Infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Us informa Guillem Andrés en aquest Infopodcast. Us parlem de l'entrevista al regidor d'en Comú Podem, Ramon Gutiérrez, i a la cloenda del Festival Nacional de Música. Comencem explicant que el portaveu municipal d'en Comú Podem, Ramon Gutiérrez, té clar que Sant Cugat ha de canviar el xip i redefinir les seves polítiques públiques per construir una realitat menys individualista. Per a Gutiérrez manquen espais comunitaris que vertebrin les relacions socials en una ciutat amb governants que gestionen a cop de titular i de màrqueting. La nostra ciutat ha perdut aquest element de comunitat que feia que ens cuidéssim l'uns als altres, que siguem més veïns i no tant persones que ens anem trobant, no?, al llarg de la nostra vida o el nostre passeig per la ciutat. Ens posem el foc aquí, en la inversió en serveis socials, en la inversió en espais que generin més comunitat, que facin més barri. El portaveu dels comuns creu que el govern està fent petits passos en la creació d'habitatge i a l'espera que mobilitzi l'habitatge buit demanar un acord de ciutat en el Pla Local d'Habitatge, però sobretot emplaça Junts i Esquerra a presentar el Pla d'Acció Municipal i així marcar l'horitzó de la ciutat en els propers anys, un futur que per als comuns passa per fomentar la comunitat col·lectiva i compartida, reivindicar un quart cap que millori l'atenció primària i incrementar la recaptació per fer més servei públic. El músic Nil Ciuró i la poetessa Mireia Calafell han estat els encarregats de posar el punt final al Festival Nacional de Poesia a Sant Cugat amb el poemari Si una emergència, que dividit en dues parts contraposa allò que s'acaba amb un nou cicle, uns poemes que s'emmarquen en el llibre que li va permetre guanyar el Premi Carles Riba 2023. La cloenda del 24a edició ha tingut lloc a la Sala del Siglo al Mercantic i ha comptat amb presència de l'alcalde Josep Maria Vallès. Per la seva banda, la programadora del festival, Carolina Hernández, ha valorat molt positivament l'acollida que ha tingut el festival. La valoració és molt bona. Penso que estem arribant al públic que teníem pre-Covid, no? Perquè després del Covid va ser com un tall que va fer minvar molt el públic i estem en uns nivells molt bons. Per la seva banda, la regidora de Cultura, Núria Escamilla, ha posat la mirada en la pròxima edició. Voldríem apropar, potser més, al públic jove, no? Doncs que, de fet, ens manca una mica, no? I si només podem atreure en algun acte un públic una miqueta més jove, jo crec que podríem dir que hauríem consolidat una miqueta el propòsit de la transversalitat aquesta que diem, no?, de tots els públics en els actes culturals. Enguany, el festival ha comptat amb més d'una vintena d'actes a través dels quals s'ha volgut realçar la figura de Vicent Andrés Estellers i Salvat Papasseit. I acabem recomanant-vos per aquest dimecres la nit temàtica de la Unipau, conflicte a l'Orient Mitjà amb Eduard Soler. La xerrada és activitat oberta i gratuïta a Cal Temerari a partir de les 6 de la tarda.